Fins al 14 de juny té lloc a Barcelona la segona edició del BARS, la primera fira internacional del país, dedicada a les arts i els efectes visuals per a cinema, televisió i videojocs. Té com a objectiu connectar el talent creatiu amb la indústria audiovisual nacional i internacional. BARS potencia el vessant artístic i la producció en núvol i s'inspira en esdeveniments internacionals de característiques similars. La fira és una de les més grans d'Europa i tenen presència 7 de les 10 empreses líders del sector dels efectes visuals a escala mundial, com Industrial Light & Magic, MPC, guanyadora d'un Òscar el 2013 per La vida de Pi, Framestore, guanyadora d'un Òscar per Gravity, Double Negative, recentment guardonada amb un Òscar per Interstellar, Method Studios o Halon Entertainment, un estudi que ha treballat a pel·lícules com Avatar o Birdman. A banda dels grans noms, la fira també és una bona oportunitat pels estudiants perquè s'entrevistin amb les principals empreses del sector dels efectes visuals o hi presentin el seu treball. L'escola FX Animation Barcelona convoca 15 beques talent valorades en 130.000 euros que s'enduran els millors artistes que presentin el seu dossier d'aprenentatge. Els visitants podran viure també una experiència en 3D a través de la realitat virtual. Mitjançant unes ulleres immersives passejaran per un videojoc d'ambient gòtic realitzat per un dels alumnes de l'escola. Creatius de Pixar, Disney i Guita Digital, entre d'altres grans estudis, també hi seran presents. Christian Altman, conegut per la seva feina a la Guerra de les Galàxies, i Víctor Nabone per la seva Buscant en Nemo Toy Story 3, són els plats forts d'un programa que també celebra els 25 anys dels estudis Grangel, una de les fàbriques de personatges per al cinema d'animació més importants del món, i a qui se li dedica una exposició antològica de la seva obra.